He's coming up. Moltes gràcies per venir, Rudy, perquè el teu dia està... Per convidar-me. It's there. Moment, avui veurem una festa. Dos per un, toma, Reyes, se penja en Reyes. Enhorabona a tota la família del bàsquet mallorquí, enhorabona al bàsquet Mallorca. Hi ha hagut un poc de moguda en aquest aspecte. Marcel, com estàs? També en saps, el bàsquet? No, el bàsquet no en sé, però sí que el sellessi. Bueno, de moment un partit igualat. Aquest és el dia límit perquè el Mallorca arribi a un acord amb una gran part dels creditors. Quiero gente con personalidad. Se lliurà el seu segon Jocs Olímpics. Aquí de vora, però, com podeu imaginar, avui començam el darrer un dels trossos de la temporada. Us i els lots que tenen moltes ganes d'aprendre. 3, 2, 1...